Ara explicarem què s'entén per legalitat. La llei s'identifica amb la norma, amb el dret positiu, que és el que és acceptat per la societat. Podem dir que un acte és legal quan no incompleix la llei. Cal remarcar que l'origen de la llei rau en la voluntat de les majories socials. A partir d'aquí, cal dir que quan canvien les situacions, s'ha d'analitzar si la llei no s'ha convertit en un obstacle per a aquestes majories. Per tant, hem de considerar que la llei no és inamovible, perquè respon a un moment històric, el de la seva creació i el de la seva interpretació. Ara, ja tenim clar què és la legalitat, anem a veure què entenem per legitimitat. La legitimitat és una característica del poble sobirà. Fa referència a un desig, un sentiment d'expressar la seva voluntat democràtica davant de fets o interessos determinats i sovint pot anar lligat a uns valors morals. Ja hem vist què és legalitat i què entenem per legitimitat. Caldria dir ara que la legalitat sempre s'hauria d'adaptar a la legitimitat. En cas de no fer-ho, es pot dir que no s'està respectant la voluntat democràtica del poble sobirà. Estamos sometidos a la Constitución y a las leyes. A vegades és difícil establir aquesta separació entre legalitat i legitimitat. Mostrem uns casos. Per exemple, els desnonaments i els desallotjaments dels propietaris i dels inquilins de pisos que no podien pagar i que no poden pagar les hipoteques i lloguers, arrel de la crisi del 2008. Els bancs, ajustant-se a la seva legalitat, demanaven a la justícia els desnonaments i els desallotjaments, i els jutges es veien obligats a complir la llei. Llavors, podríem preguntar-nos, aquesta demanda dels bancs era legítima quan ells havien estat un dels responsables de la crisi i a més se'ls havia rescatat amb diners públics de tots els contribuents? Arrel dels desnonaments va sorgir un moviment de protesta contra l'actuació dels bancs i es va obrir un debat en la societat on la voluntat popular va considerar immoral els desnonaments i els desallotjaments i s'hi va oposar fermament. Nosotros tenemos el piso embargado y que lo que nos están haciendo es enterrarnos en una tumba de por vida con la deuda que nos quedaría pendiente para el resto. En nuestro caso serían 150.000 euros. Impossible de pagar en una vida. La PA va recollir 143.380 signatures i les va presentar al Parlament de Catalunya, que davant aquest clam popular, el 2015, va aprovar la llei d'emergència social contra aquests desnonaments. Mariano Rajoy la va recórrer davant el Tribunal Constitucional l'abril del 2016, al·legant que la Generalitat no té competència en aquest assumpte. Podem dir que aquesta llei és legítima. Primer, perquè respon a la voluntat popular i segon, perquè va ser aprovada per unanimitat pel Parlament català. La llei de mesures urgents per fer front a l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica ha estat aprovada per 120 vots a favor. Per tant, podem constatar que els desnonaments i els desallotjaments són legals, però no legítims, perquè no responen a la voluntat popular. Segon cas, la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya, aprovat el 2006, l'Estatut era un exemple clar de legalitat. Havia seguit tots els tràmits que exigia el sistema jurídic espanyol. Va ser aprovat al Parlament català, va ser pactat amb el que era llavors president del govern de l'Estat, Rodríguez Zapatero, passat amb les comissions del Congrés dels Diputats i del Senat, on va ser retallat, es va votar i aprovar en un referèndum, es va ratificar pel cap de l'Estat, però tot i seguir els tràmits legals, el PP va impugnar el text de l'Estatut aprovat al Parlament. I ho va fer
el no poder guanyar la votació democràticament i va recórrer al Tribunal Constitucional, ignorant i menyspreant la voluntat del poble català. Jo no entenc per què el meu partit va recórrer la part del finançament de l'Estatut d'Autonomia. Doncs l'aportació territorial a les arques de l'Estat no pot posar en detriment en el grau, en l'ordre en el que es col·loca una comunitat autònoma per sota d'allà on estava abans de començar a donar els diners. És que són coses que en un estatut diuen d'una manera i en un altre estatut diuen de la mateixa i que han estat recorregudes en un cas i en un altre no. 4 anys després, el 2010, el Tribunal Constitucional, fortament desacreditat, polititzat i dominat per membres conservadors, va sentenciar en contra de la voluntat del poble català. Per tant, podem afirmar amb l'Estatut del 2006 que era legal, però els canvis introduïts en la sentència del 2010, al no respectar la voluntat democràtica del poble català, el converteix en il·legítim. Amb aquest vídeo hem après: primer, la diferència entre legalitat i legitimitat. Segon, que és difícil establir les fronteres entre aquests dos conceptes. I tercer, hem analitzat casos reals que no coincideixen legalitat i legitimitat. En el vídeo següent explicarem com es desenvolupa la legalitat espanyola versus la legitimitat catalana en el procés independentista català. Moltes gràcies.